una cosa que es diu acumen. Aquesta paraula l'hem posada perquè a les grans altures de l'acadèmia, del món acadèmic, l'esperit és una cosa que no sona gaire, està com expulsat. I moltes de les paraulotes que posa avui la pissarra són degudes a dir de forma acadèmica una cosa que els acadèmics més aviat refusen. I avui entrem en un territori refusat per als acadèmics. Podríem parlar molt d'aquest refús i per què i tal, no? I com l'esperit expulsat de l'acadèmia torna a entrar, expulsat per la porta, torna a entrar per la finestra, per la xumanera. Entra de mil maneres, com veurem avui. La paraula cumene ve de grec, del grec, la terminació en mene i en menos, com noumenos i fenomenos, no? És una espècie de participi passat, una cosa així, una terminació grega, oi? Però l'arrel és eco, eco que és oiko en grec, oiko, I si ara ja podem repassar, si veiem els quatre tetraedres mundans de la part concreta, un posa comunitat, hauria de posar oikia per ser coherent. Aquest posa economia, l'altre ecologia i l'altre ecumene. Tots són ecos. És a dir, que podríem dir que la casa són els quatre tetraedres de baix de la part mundana i de baix. D'acord? D'aquests quatre, n'hi ha un que és el que en diem comunitat, perquè eco, sol, no quedaria bé. I és una paraula grega, oikia, que no hi ha l'equivalent, no? Però li posem comunitat. L'oikia és el vicus llatí. I vicus surt en català veí, vecino. Ah, vicus, veí. Bueno, vicus és vecinatge, veïnat. Un vicus és un veïnat. I aleshores, doncs, el veí és el que està dintre del vicus. I aquest veïnat és l'oikia grega, que pot ser un municipi, pot ser un barri, pot ser una comunitat humana. Aquí no he posat avui les grogues, que les solo posar sempre, per no oblidar que... Les ratlles. Sí, les ratlles grogues. Ja. Roses. Totes cap a món, sí. Aleshores, quan parlem ara de comunitat, això és comunitat humana, comunitat social, diguem-ne. Però, per exemple, això s'aplica exactament igual, una mica més enllà de món, amb el món ve cap aquí, no? Doncs, tallant per aquí, tallar per aquí, seria la comunitat, per aquí, seria la comunitat humana. Però tallant per aquí seria la comunitat metazoica, que som cada un de nosaltres, per exemple, un vegetal, és un conjunt, és una comunitat de cèl·lules. Cap a tot el que hi ha darrere, és tot triangle, un triangle que hi ha darrere. Són tot de triangles que es van acostant cap a on. Doncs hi ha la comunitat humana, hi ha la comunitat cel·lular, que és el metazou, hi ha la comunitat molecular, que és la cèl·lula, hi ha la comunitat atòmica, que és la molècula, etc. La comunitat, diguem-ne, de partícules infraatòmiques, és l'àtom. Tot això són comunitats. I la comunitat és la comunitat. No, la comunitat no és la comunitat. La comunitat és la bava que deia que estava allà, que estava parlant meva. Una cosa és la comunitat, que és la psique del col·lectiu, la psíquica del col·lectiu. Una altra cosa és l'economia, que és l'estructura col·lectiva en funcionament. El funcionament de l'estructura col·lectiva, això és el funcionament psicològic, això és el funcionament físic. Llavors, a darrere l'ecologia, que és l'estructura estàtica, fixa, constant, i l'ecumene, que el que es toca avui, és l'ànima. És a dir, el que passa és que la gent entén per ànima, com que hi ha molt poca profunditat, doncs entén per ànima la psique, és a dir, la psíquica, la part aquesta que és comunitat. No? Per això nosaltres no en diem ànima, en diem psíquica o psique, o comunitat, diguem-ne, no? Però és la vida
que ve retratada, per exemple, per una novel·la, per un drama, eh? Tot això se passa per una, un podron, eh? Totes aquelles històries que passen allò, allò és la vida interior d'una comunitat. Però l'ànima és una altra cosa que està més enrere. Però l'ànima comunitària, no? L'ànima comunitària. O sigui, l'ecumene és l'ànima comunitària. Quan, per exemple, en àmbits religiosos es parla de concili ecumènic, per exemple, o es tracta d'ecumenisme, vol dir que les diferents esglésies, les diferents tradicions, formin una sola ànima. Que s'entenguin entre elles i no tinguin guerra entre elles. L'ànima és unitiva. En canvi, la psique és diversificativa o dividitiva, dividora. És a dir, al nivell de la comunitat passen moltes coses, i un s'enfada amb l'altre, un se l'estima, un el va veure, un l'oblida, un no sé què, entra, surt per aquí un, hi ha un altre, hi ha varietat, hi ha molta cosa. Això és la vida interior psicològica, diguem-ne, d'una comunitat. Però l'ànima de la comunitat, si és que n'hi ha, uneix tot això. Fa una síntesi vital de tot això. Així és com dèiem que l'ecologia uneix l'economia. És a dir, l'economia és dividora i l'ecologia és unidora. Digues. No, perdó. Ecumene. Definició clara i curta. Ànima de la comunitat. Va, ja està. Clara i curta. D'acord? I sí que també, no? No, això és la de l'ànima. Ja la vam fer. És la comunitat. La psique és la comunitat. La psique és comunitària. La comunitat és la psique. La psique és comunitària. És la psique. La comunitat és la psique. De la comunitat. La paraula comunitat és... Recordeu que deien un munt i que se fan regals uns als altres o de vegades tenen... Sí. Bé, sí, no? Doncs, tot això. Això, diguem-ne, és el darrere de qualsevol col·lectiu. Si és que en té de darrere. Perquè n'hi ha que l'entera. No? Allò que posava jo en el meu manifest, qui tindrà cura de l'ànima dels països catalans, per exemple. O Sòcrates que deia qui tindrà cura de l'ànima de Tebes. També pot existir, desaparèixer, tot existir, en aquest sentit que no té, vol dir que l'ha perdut o que encara no la té, però que no és una cosa que una vegada que la tinguis ja sigui per sempre, no? Que s'ha de mantenir. Això també passa amb la teva ànima en particular, que a vegades la perds de vista, de vegades no. Jo crec que hi és sempre. Ja. El que passa és que s'està desconnectat, etcètera, i allà hi és. A l'Apocalipsi diu, estic a la porta i truco. Diu, si algú em vol obrir, entraré a casa seva i soparé amb ell. Sopar en la Bíblia sempre vol dir coses místiques, amoroses. Doncs aquest és aquest món, el món espiritual, per dir-ho d'alguna manera. Però fixeu-vos que és el món espiritual concret. Normalment la gent creu que posa aquí la matèria i aquí l'esperit. Però de vegades, en el cas de l'esperit, aquí posa el concret i aquí l'abstracte. Llavors confon l'esperit amb l'abstracte. Són dues dimensions diferents. És igual que les coses així, les coses com vulguis. Però són dues coses diferents. Una cosa és l'abstracte, respecte del concret psicològic o físic, i una cosa és el concret espiritual, precisament. I està el món de la mística, que ja la trobeu al fons, aquí, la mística, la trobeu al fons, de Santiago, al fons. Que ara que estem una rodoneta vermella buida, aquella és la mística, no? Doncs aquí està. Aquí ens hi podríem passar 30 nits explicant això, perquè això és més bonic explicar-ho una mica de dir. Doncs, però no tenim... Perdó, es podria dir, per fer la dicotomia, de no confondre l'esperit amb la part abstracta, que seria, la part abstracta seria, què penses de l'esperit? I l'altra, la concreta, què dius de l'esperit? Sí. El que passa és que ja ho anirem veient, en la part abstracta també hi ha una espècie, diguem-ne, d'inquisició en la part abstracta més pròpia de, corresponent a l'esperit. I aleshores s'agafa de la part abstracta el contrari, és a dir, la part abstracta corresponent a economia o a sobretot economia. I això és què penses, la paraula que penses, pensar, és una de les formes abstractes que està molt allunyada de l'esperit. L'esperit és impensable. Per això, però el que vas de tu és pensar en un sentit molt més alt, molt més... Que creus, que imagines... Exacte. Ja parlarem, la pròxima vegada parlarem del que és propi, l'expressió pròpia del llenguatge de l'esperit. Que és molt interessant i molt diferent del llenguatge corrent. I per això molta gent diu que l'esperit és inefable. No es pot explicar perquè no es pot parlar. Que s'ha de callar. I no és veritat que s'hagi de callar. Té la seva manera pròpia d'expressió. Que també està condemnada a l'ostracisme actualment. Bé,
Aleshores, ecumene, realitat, realitat vol dir concret, transcendent vol dir noumènica, vivencial vol dir subjectiva i mundana vol dir que hi ha una altra ecumene, diguem-ne, que és plàsmica. Hi ha un equivalent de l'ecumene que és plàsmica, que això és una cosa que tu em preguntaves, a caixa. A caixa serà l'equivalent ecumene però amb plàsmica. És una dels que em preguntaves. És una paraula de sànscrit, que ben bé no sé exactament l'etimologia, perquè no tinc un diccionari d'etimologies de sànscrit, però aquest A, caixa, A, que està, sol ser una privació, una negació, però el caixa que no sé què és. Però bueno, el que és a caixa ja ho explicarem, i li dedicarem tot un tetraedre. Entens que vull dir? Aquí ja tenen arribant. Quines altres paraules hi havia? Orgó, Apeiron, Tiamat i Arge. Arge, Tiamat i Apeiron les explicarem també, són tres tetraedres. Sí, però com que no hi ha... I Orgó ho explicarem amb elles, perquè està lluny del que estem ara. Entens que ara no ha sortit l'Orgó. I és difícil, és una cosa rara. Ja ho explicarem, tot això ho explicarem. Espero poder-ho explicar. Bé, aquesta ja tenen ja molts límits coneguts, bueno, deixem això. Concerniment desprenent intens evolutiu, és concerniment vol dir concret, desprenent vol dir que també és noumènic, intens vol dir que no és extens, que és vivencial, i evolutiu vol dir que és mundà, que és una cosa que és, està ara aquí amb nosaltres. Aleshores, és concreta, és desprenent, intensa, tu fixeu que hi ha tres negacions i una afirmació. Quan veieu afirmacions són coses més conegudes, i quan veieu negacions són coses més difícils de conèixer. És a dir, escapen una miqueta en la nostra civilització, són coses una miqueta allunyades. Veureu, per exemple, que en Noumen, el veieu, Noumen, allà al llum de verà? Noumen, sí. Doncs posa, entre altres coses, posa Brahman. I Brahman és l'essència central de la cultura oriental, sobretot Índia. És a dir, els indis, tota la cultura, no la religió, no la cultura. La cultura, ja. La cultura dels indis és arribar a Brahman. Nosaltres seria arribar a la veritat lògica o a una cosa així, seria la cultura occidental. No? La seva és arribar al Brahman, o al fenomen, potser la nostra. No? Doncs el fenomen i el Brahman estan oposats, és no, el fenomen i no ho. I el Brahman és una cosa que a nosaltres costa d'entendre perquè no la tenim, senzillament. És a dir, no, estem al revés. Des de petits no ens ho han explicat, això. Ja en vam parlar, perquè estava al centre d'un cub d'aquells que vam tractar la demà. Potser ja se us ha esborrat el cap, però ja n'hem parlat, d'això. Bé, doncs l'oposada és indeterminació. Penseu que això és interessant, aquesta indeterminació. Primer perquè és abstracte, no? La indeterminació i el nostre és concret, és real existent. Després perquè la indeterminació, tal com es posen aquí, que no és ben bé la indeterminació que coneixem. La que coneixem nosaltres és una espècie de superestructura, una cosa que surt de més enllà, com una espuma que surt de l'ordre d'indeterminació. La indeterminació verdadera, que és la quàntica, és una indeterminació radical. Aquí és un lloc on no se sap de cap manera què passa, ni què passarà, ni què pot passar, ni no pot passar. És una cosa que no hi ha manera de determinar-ho. Una indeterminació radical, no una cosa molt complicada, que nosaltres no la podem determinar perquè hi ha masses variables, no? Per exemple, no podem endevinar exactament què farà un núvol en el cel perquè hi ha masses coses que porten d'una manera. Sabem el que farà una estrella, de vegades, un planeta, un cometa, no? I sabem la trajectòria, perquè és molt ordenadet un cometa, va tot ell en la mateixa direcció. Però les molècules d'un núvol són molt enredades i no hi ha manera, o que sigui les boles d'una loteria, no les boles del bombo. Hi ha moltes boles allà i s'estan influenciant totes amb totes, quan rodes, i no hi ha manera de seguir d'una manera precisa, què farà cada bola. Per això es fa servir. Indeterminat. Exacte, perquè aquesta indeterminació no és la que jo vull dir. No, perquè no és que sigui indeterminat. És indeterminable, però és determinat. Perquè cada bola es mou per un cop que li donen una altra bola. I es podria, si tinguéssim prou ordinadors per seguir totes les evolucions d'això de cada bola, i el moviment que té cada una, l'energia que porta, etcètera, la inclinació en què va de l'altra, es podríem calcular, però es necessita molt càlcul. Això és un fals indeterminisme. El verdader indeterminisme és radical, és que no hi ha manera de saber. És quàntic. Sí, és quàntic. Per això ja ho explicarem, Ho explicarem quan parlem d'indeterminació. Però, diguem-ne, és curiós perquè això nostre és totalment oposat. O sigui, és la màxima determinació, però concreta, i a més, aquesta indeterminació és fenomènica i aquesta és noumènica.
Per tant, jo crec que és dir, oh, jo estic enamorat d'aquesta d'avui. Tan enamorat que probablement no us ho explicaré bé, perquè voldria dir massa coses i no, no poden dir tantes coses. D'aquesta cosa. Però vull dir que és la, per exemple, hem posat consciència aquí a subjecte, no? Aquí hem posat consciència, no? No, no és subjecte. Subjecte. Allà. Allà dalt. Jo em posa sí. Jo. Sí, sí. No, consciència. Persona, consciència, sí. Personalitat. La consciència, o l'auto, he posat auto entre cometes, totes les autos, autoconsciència, autodeterminació, autonomia, tot això vol dir un mateix, no? Però la paraula consciència, a part de l'auto, la consciència vol dir un coneixement de contacte. No és el coneixement, la consciència és més que el coneixement. És una espècie, diguem-ne, d'experiència directa de la realitat, la consciència. Així és com la ciència és una manera molt indirecta d'entendre la realitat amb esquemes, amb matemàtiques, amb experiments, amb experiments, tot això. La consciència, pam, jo tinc consciència de tot, però vol dir... En un moment ho captes. Exacte, que ho toques. Això dir que aquí estem al lloc més oposat de la indeterminació. És a dir, és molt determinada. L'ànima és el més vigilant, és el més... No li posa aquí atenció damunt de decisions, d'intencions, atenció, allà, damunt d'int. Bueno, doncs està fent, està vigilant, està conscient, tocar la realitat profunda de les coses. És a dir, tot el contrari d'aquella indeterminació que dèiem allà. Tenem una miqueta, més o menys, queda així. Aleshores... Com m'explicaria la diferència entre la consciència del subjecte de cadascú, que això tothom ho vivim i ho tenim claríssim, a l'ànima ecumènica? La col·lectiva. Sí, això ja ens costa més de... Exacte, exacte, està molt bé. Això també hi ha una cosa aquí que ho explico una miqueta, que quan parla, em sembla que parla... A veure on és això... Sí, amor. Amor que està aquí, amor que està a l'altre d'aquí. Mm-hmm. Si mireu el que posa, una altra cosa, voluntat de conjuntar. I què ho posa, això? Sí. Voluntat de conjuntar. Sí. Voluntat de conjuntar. És a dir, que només es pot passar a tenir ànima, o sigui, un col·lectiu corporal, per dir-ho d'alguna manera, només pot passar a tenir ànima si cada un dels individus, a part de la seva pròpia ànima, i la seva pròpia consciència, i la seva pròpia voluntat, els seus propis interessos i els seus propis desitjos, que tot està per aquí, això, doncs té una espècie de cosa nova, és a dir, és l'honor de participar en una altra cosa superior. S'ha de plantejar així, perquè si es planteja com una obligació de formar tots en un exèrcit, llavors està a la llengada. Doncs, és a dir, és l'honor de ser elevats, és a dir, per exemple, quan tu menges un tros de pa, aquelles molècules de pa, o aquelles cèl·lules, si són vives o el que sigui, tenen l'honor d'entrar a formar part de la teva comunitat, que és molt superior a la seva. És a dir, la comunitat de molècules és molt més petita que la comunitat de metazou. Això ho veieu, no? És a dir, quan nosaltres mengem l'aigua que bevem, passa des d'una moleculeta a ser part d'una cosa meravellosa, que fa milions de coses més que les molècules. Una part que té l'aigua. Sí, la part que s'assimili, la part que s'assimili. Ja, aquesta, veus, aquesta idea no l'havia... I llavors el mateix passa cap amunt. No, el que m'ha preguntat ell és què és l'ànima col·lectiva. Jo dic que l'ànima col·lectiva és que cada un de nosaltres és cridat a formar part d'una síntesi meravellosa, que cada un de nosaltres és una petita part. Sí, que per tant no hi haurà una ànima col·lectiva si no hi ha la voluntat individual de formar-ne part. Exacte. Vull dir, no es produirà. Al revés, hi ha una desconnexió, inclús una malaltia, podríem dir, de la col·lectivitat. És a dir, quan alguna de les cèl·lules del nostre cos no vol formar part del cos per la raó que sigui, per exemple, és cancerosa. Produeix el desordre, produeix la malaltia. Llavors, la comunitat humana també va ser igual. No? Que si l'individu no té voluntat de col·laborar i d'integrar-se amb aquesta... No vol aquest honor, doncs mira, és una... Oh, però per tant, si a nivell, diríem, de medicina, tots tenim molt clar que les malalties, doncs, diríem, s'han de combatre i s'han de buscar. Perquè tu estàs dient des de dalt. Què hem de fer a nivell de la comunitat? Doncs mireu, humana, quan hi ha gent... A nivell de presons, a nivell de judicis, a nivell de... I sense arribar aquí una manera més sutil de la comunitat. Bueno, però és que les malalties les tractem així també, normalment. Sí. No, hi ha la medicina natural, sí, que diu que estimant la part malalta la cures. Seria l'altra manera. M'entens? Que és la que tu apuntaves, no?
però normalment es va per la via directa. No? I també ho fem nosaltres. Llavors, estimant la persona es cura. Sí, oi tant. Sí, exacte, exacte. Aquella persona se sent estimada. Les, diguem-ne, tècniques per a respondre el que tu dius, el que ho té molt treballat en pla bonic és en Gandhi. I el Gandhi és un gran constructor de col·lectius amb ànima. Li deien la Mahatma, que vol dir la gran ànima. Ell era la gran ànima de l'Índia. Sí, tothom. La gent té una mania, perquè estem tots molt educats en l'individualisme, de creure que el líder és una espècie d'individu superior, que té un carisma especial i tal. No, el líder és un senyor que sap interpretar l'ànima de col·lectiva, no la seva individual. No arrossega tothom a la seva individualitat. És a dir, un bon líder és una simbiosi, una dialèctica entre poble i persona, no? I ell és la veu del poble. Però per això necessita un art, que sí que això és un carisma, no? De no dir el que ell vol, sinó de dir el que li sembla que el poble està volent, però cada un en particular no ho pot dir, no ho sap dir. Llavors ell és el sintetitzador de la voluntat popular. I en tant en quant sintetitza, el poble el segueix, si no, no el segueix. Perquè no s'hi sentirien identificats. Fa pobles i si l'encerta, i si no l'encerta no fa poble. No és un líder bo. A la Universitat de Harvard hi ha un equip d'investigadors que ja fa temps, que fins ara no s'ha donat a conèixer, que estan treballant en aquesta línia. Amb el que ens diuen les intel·ligències múltiples. Sí. En el sentit de que, a veure, fa una intel·ligència per cada cosa. Tot això es deia antigament, es va perdre la baixa de mitja. El catolicisme va negar les ànimes col·lectives i tal. Averrois era un dels grans, àrab. Era un gran defensor de les ànimes col·lectives i totes les universitats europees en 1500 i 1600 hi havia els averroistes i els antiverroistes. I al final doncs va haver-hi unes condemnes de Roma contra l'averroista. No, l'averroista, evidentment, com no podia ser. Jo no sabia el que era, però com no podia ser d'altra manera. Sí. Lamentablement. Què deies? No sabia el que era l'averroisme, però moltes vegades ho podia sentir, condemna a l'averroisme. Sí, i a més tenia una altra qüestió molt interessant, que també era averroista i que se'n toca, ens toca això d'avui. I era que ell no solament defensava l'ànima comuna universal de tots els homes, sinó que també deia que cada persona tenia diverses ànimes. Tenia l'ànima mineral, l'ànima vegetal, l'ànima animal i l'ànima humana. I en canvi, Sant Tomàs d'Aquino no. Posa la doctrina que l'ànima humana no se'n sorbeix de les altres. I que no n'hi ha, les altres ànimes no hi són, perquè la humana fa feina a tots els nivells. I jo crec que tenia raó de rotllis, que no Sant Tomàs d'Aquino. És a dir, que nosaltres no tenim una ànima, tenim un cavalcament d'ànimes. I la prova és que anem molt desavellats moltes vegades. Que l'ànima vegetativa es va per aquí, l'ànima sensitiva es va per allà, i l'ànima racional es va per una altra banda. És a dir, passa molt això, molt. No? El qual vol dir que tenim som una multiplicitat interior. Per això l'Agustí Xaló diu que la unitat és un mal assumpte, la unitat és una tonteria. Dir comunitat, que la comunitat dic que és amb unitat, això és una tonteria, és amb regals. Es regalem coses a l'altre, la sensitiva, la vegetativa, la vegetativa, l'espiritual, etc. I tot això és important. I, per exemple, el Descartes va descartar l'ànima animal, que és una borrada perquè els animals diuen animals perquè tenen ànima, si no es diuen animals, etc. Vull dir que aquí ja... Doncs és veritat, tota la vida dient animal i no sabia que volia dir ànima. Exacte. És molt divertit, és a dir, hi ha moltes coses que dic. Llavors, també, per exemple, doncs, aquí... em venen ganes, per això estic una mica així avui, de parlar de l'ànima individual i parlar de l'ànima col·lectiva, de les dues, no? No només d'una de les dues, perquè també en aquest tema d'ànima la part individual la tenim bastant deixada. És a dir, només fem servir, només quan parlem d'ànima ens imaginem l'ànima psíquica, no l'ànima pneumàtica. És a dir, els antics distingíem ànima íllica, ànima psíquica i ànima pneumàtica. L'ànima íllica, que era la de la matèria, l'ànima de la matèria. L'ànima psíquica era tot això del psiquisme que estem parlant nosaltres, que no és d'avui, és el de comunitat, podem parlar comunitat. I l'ànima pneumàtica, de pneuma vol dir esperit en grec, el que passa que vol dir vent i vol dir esperit. Uf! L'alè. I per això surt el vent comprimit, que és un pneumàtic. Per això es diu pneumàtics, el pneumàtic, és un vent comprimit. Doncs, l'esperit es diu pneuma i hi havia el nivell pneumàtic, els espirituals. No sé si algú recordarà, ho sabrà pel seu compte, a l'edat mitja, deixebles i precursors de Sant Francesc d'Assís, en deien els espirituals, els il·luminats o els espirituals. I si algú ha llegit el nom de la Rosa, allà veurà que surt la persecució que fan els dominics, la inquisició contra els espirituals. Sí, ja, sí.
que eren uns que deien que l'Eglésia havia de ser pobra, que n'havia de vendre la butlla de la croada i de totes aquelles coses que venien, i que no tenia de tenir el temple de Sant Pere i totes aquestes històries, no? I que havien de ser senzills i tal. Això era un moviment fortíssim que va ser tot Europa i va ser perseguit. Era derivat del catarisme. Sí. El catarisme va ser una mica abans de l'espiritual d'aquestes. Però hi havia algun altre nom, aquest grup d'espiritual? Sí, Fraticelli, també. Fraticelli. Fraticelli, els germanets. Els germanets, sí. Fraticelli, els espirituals, els il·luminats, també deien. Però era, quasi tot eren branques, van ser branques del franciscanisme. El franciscanisme, sembla que va tenir uns disgustos terribles amb el papa, que, i no el van matar a la Inquisició per pura casualitat, perquè sembla que era parent del papa, i per això el va protegir una mica encara. No? Però ell volia que l'altre fos pobre, oi? I el papa i la Inquisició li obligava a ser ric, l'altre. A ser pobre l'individu, però l'altre que fos rica. Perquè diu, això és una gran responsabilitat, on hi ha molta gent allà, si tots sou pobres, per través-ne de barra, per tant, per prudència humana contra l'esperit, perquè no s'enfiaven de l'esperit. Doncs deia que la gent fos pobre, que fos rica, i així s'han acabat totes les religions totes riques. Els escolapis també, que eren de molta inspiració franciscana, doncs va començar a Sant Joan de Calçans, amb el Trastevere de Roma, i va acabar tenint Sarrià, Puigcerdà, etcètera, tots els senyoritos anaven allà. És dir, que totes les ordres comencen pobres i acaben riques. Hi ha un mecanisme especial que ho produeix, això per deixar molt. Estaria bé de publicar-ho perquè jo no tenia la publicitat, que fa tota la vida corrent. Era molt fàcil, el mecanisme molt fàcil. Com que fan vot de pobresa, per donar diner a un altre, tenen de demanar permís al superior, perquè com que no és seu, llavors, com que han de demanar permís, quan li demana un altre no tens el superior per preguntar-li, no dones res a l'altre per vot de pobresa. I com que ets pobre, sempre demanes. Llavors tu que sempre demanes i mai dones, acabes ric. Mira, llàstima que això no ho vaig saber 20 anys abans. Ai, no, perquè els fitxers us trobes llarga. Està de broma. Està de broma, està humorista, està en plan. Té un torrent de sèrie. És fantàstic, no? Bueno, doncs, a veure, en el mig de tot posa ànima. En tenim per ànima l'esperit, aquesta, és a dir, l'ànima transcendent. Per què has posat simbiosi? He posat simbiosi perquè, mirat des d'allò que em preguntava el Manuel, sí. Mirat des dels components, si aquests components tenen la mateixa vida, simbiosi vol dir vida comuna. Tens bios, és vida. Doncs és la junta de tots. És a dir, mirada des dels elements d'aquesta formada, és una unió de moltes coses. Però mirada al revés, és a dir, mirada des de la seva mateixa essència, és una cosa unitària, una cosa conjuntada, que es perd de vista els elements. És curiós, per exemple, que l'ànima humana, que és la nostra consciència viva, una altra qüestió és que l'Església, amb la por que té de l'esperit, perquè l'esperit és una autoritat que se li cola per la banda de la rebotiga, no? I no el pot controlar, perquè l'esperit és incontrolable. Llavors, llavors, no té por l'esperit. L'Església sempre va contra l'esperit. És curiós que tenen a favor, però va en contra. Tu contínuament estàs anant en contra. Si fa riure, però és una tragèdia, això. Sí. Doncs... No, per tu no hi ha problema, fa riure a mi. I no només l'Església. Però és que ella se'n fa... Ella es diu la representant de tot això, no? I per tant, doncs això. Llavors resulta que l'Església sempre està criticant la mística. I si no la critica, perquè no li queda més remei que acceptar-la, perquè li surt per tot arreu, per darrere les orelles, doncs aleshores el que fa és dir que la mística és molt difícil, que és una cosa que no s'hi arriba mai, que només és per uns quants, i que encara has de tenir director espiritual, i si el director espiritual es mana que no hi pensi, no hem de pensar, i bueno, una sèrie de coses, no? Doncs bé, la mística la tenim tots per tot arreu ficada. És a dir, l'ànima individual i col·lectiva està per tot arreu, que perquè no ens adonem perquè ens distreuen, o ens la pinten molt difícil, oi? Només el fet de ser conscients és mística. Per exemple, fixeu-vos, una referència tan senzilla. Tu acabes de dir, és important perquè, clar, és important, és normalitzar l'ús de totes aquestes paraules. Democratitzar. Sí, que la gent, aquestes paraules, que no sabem què volen dir. Es queda sense mística, sense l'ara, sense esprit. Resulta que ser conscient, això és un estat místic. Sí, tenen el pneumàtic punxat. És important això, perquè si no, per culturalment i pels models que tenim, aquestes paraules... Fixa't, jo poso un exemple del més ramplon, el més baix de tots, el més senzill. A veure qui de nosaltres és capaç d'explicar a un cec el color groc. Perquè l'entengui,
A veure, qui de vosaltres és capaç d'explicar el cec amb un cec al color verd? O un altre color. O un altre color, si és un exemple. Impossible. Un cec de naixement. L'experiència del groc és un fenomen místic, que, del qual està privat el cec, i té altres fenòmens místics que ja no el té. Per culpa de que el camí d'arribada de l'excitant no li arriba. Però és totalment inefable. És a dir, si tu li dius al cego, li dius, mira, jo t'ho explicaré, perquè jo sóc un senyor il·lustrat, a mi en sé molt i tal. I mira, t'ho explicaré. És una ona electromagnètica de 0,3 angstroms de longitud d'ona. Més precís no pot ser. I el pobre. Es queda sense el groc. Es queda amb el groc racional. Sí. Però el groc místic, la consciència del groc, la veu. No, perquè el camí no la pot tenir. Per quin camí la té? Per cap. Llavors jo dic que quan veiem groc o vermell, sí que ens hauríem d'ajornollar i vas a terra perquè allà està Déu. Perquè no hi ha meravella més gran que la consciència. És a dir, la consciència és mística. Sí, sí. I ara estem vivint, el que vivim és mística. Sí. La consciència no és un tema més ampli, no? La consciència en un estat místic, la consciència en un estat vigilant. Sí, a vegades ho sabem, estats de consciència, estats de consciència. En aquest sentit és més ample. Hi hauria la consciència psíquica, entens? La consciència mística, la consciència ètica, la consciència física. No? Però aquestes quatre consciències que les expliquem en el curs d'introducció i que són molt maques, a mi m'agraden molt, doncs, no sé què m'ha dit, sí, ara estic parlant de la mística, però quan jo dic que el groc és consciència mística, fixa't, estic distingint entre la consciència del groc psíquica i la consciència del groc física. La consciència del groc física és la longitud d'ona aquella que dèiem. Explico. La consciència psíquica es podria explicar, que això és curiós perquè els cecs, acaben formant-se una idea del groc. Quan estan barrejats entre l'altra gent, com que l'altra gent va veient, i van dient, mira, el blat de mono és groc, el blat de mono és groc, el seu groc aquell se'l construeix psicològicament, a la seva manera. No? I va buscar una, és una creació. Però el contacte amb l'essència de la cosa, és una cosa, a més, que està aquesta experiència que us acabo de dir, dintre de la mística, està molt barrejada, molt a prop de les altres, d'aquí baix. Aquí baix d'aquí, que s'ajunten les quatre consciències que t'expedeix tu. Doncs aquí hi ha aquesta cosa que diu intuïció. Hi ha la paraula intuïció. El que nosaltres diem intuïcions, en un llenguatge estricte, amb el llenguatge de l'Agustí Xaló, que sempre l'estic citant, ell en diu post-intuïcions. La intuïció per ell és una, o també diu proto-intuïció, la intuïció primera. La intuïció primera no és de res, és de consciència de viure. És una trobada entre el físic i el místic i el psíquic i el tal, tot junt. Sense separar encara, sense obrir-se. I la consciència que té el nen petit del primer que va veient, tal, que són taques grogues i tant quan no sé què, i sentir el fred, i manteneu un son, que separar-lo amb molts sons, i que no és soroll, per dir-ho d'alguna manera. Tot això és molt elemental. I està molt junt a baix de tot, no? Però bueno, jo l'he volgut fer així per posar un tractament elemental, no? Però això que dius la consciència del groc, un cec, no seria, si és de naixement, esclar, però no seria també el mateix concepte de la llum? Sí, sí. Explica-li, la llum, no diem un color, la llum, un cec. El que passa és que normalment nosaltres la llum la veiem o blanca o d'algun color. I és més concret parlar de coses de la blancura que de la llum. La llum és molt abstracta, però no sé si menys tu, ara fas una generalització de tots els colors de la llum, oi? I inclús el blanc com si fos un altre més, perquè psicològicament és així, perquè ara us explicaria, per exemple, el groc psicològic, el groc físic són diferents. Sí, els colors, psicològicament, és una espècie de rodona en què són veïns tots ells, és així. El blanc és la síntesi, i el negre és l'absència, el gris, etc. Depèn si són barrejats per llum o són barrejats per pasta, per pintura, donen resultats marron o donen resultats gris, blanc o negre, o que sigui. Però els colors són rodons, en canvi físicament no són rodons. El groc, el vermell i el violet estan a la quinta punyeta un de l'altre. No tenen res a veure. En canvi, psicològicament són veïns, el violet i el groc, el vermell. Però és bueno, t'ho vull dir. És curiós això també.
doncs, és a dir, què passa psicològicament que convertim en prudor perquè no ho és. Això és també per pensar-ho, però deixem-ho perquè ens està passant. Sí, que per què ens facilita la comprensió? Perquè ens és útil. Però tu no dic, mentre pas que el violeta és veí del roig. El violeta està entremig del roig i del blau. Sí, però en canvi se suposa que potser us sembla per associació. Sí, sí, si vas per longituds d'ona, no. Si vas per longituds d'ona és el que té més longituds, menys longituds d'ona. El que estem acostumat i tothom està veure físicament és a l'hora de Sant Martí. El vermell el tens una punta, perdó, on peses vermell, després ve el taronja, després ve el groc. Clar, i llavors la gent associa els colors d'una forma lineal. Però llavors perquè el que està més aquí l'associa amb el que està més aquí. És a dir, el vermell és el que està més avall. I el violet és el que està més amunt. Perquè nosaltres diem que el violet és una barreja de blau i vermell. Que el blau està aquí i el vermell està aquí. Això és el que vull dir, que sí, sí. Psicològicament fem una corbada. Això ho fem amb moltes coses. Jo opino que és que hem de tenir un soroll petit i llavors tot el que fora és massa ample ho corbem perquè ens càpiga dintre. Bueno, i per això nosaltres també ho fem, això de fer-ho tot rodó, per la mateixa raó. Però vaja, deixem-ho això. Vinga. Aleshores, aquí posa simbiosi, oi? També posa ànima i no posa res més, em penso. Jo tenia més coses perspectives, no les he posat d'universalitat concreta, és a dir, és la unió, la unificació, oi? Del nivell anterior. No? Les molècules de les cèl·lules del metasol, del metasol i tal. És una simbiosi, eh? També posa consensus gentium, això és la definició clàssica de Comenius. Comenius és una paraula que no és d'origen religiós. Es va usar molt, es va fer famosa, quan no acabava a morir Plató i Aristòtil. Hauràs de ser-ho al meu costat. Allà, ara, no vulguis, igual. No, tinc que quedar d'esquena, no. Sí, el morir Plató i Aristòtil, no perquè morissin ells, sinó perquè es van ensorrar les polis gregues i van guanyar un imperialisme macedoni inventat per l'Alexandre Magno, el seu pare, que va esborrar les polis, que eren peirons, eren limitades, i això va trencar tot i va venir l'apeiron, que és la no limitació, l'imperi immens. Llavors, doncs, tota la part oriental del Mediterrani, i bona part de cap a Mesopotàmia i cap a molts llocs més, Egipte i tal, tothom parlava grec. I es va fer una cosa que en deien la koiné, que era el grec de tots, un grec com una espècie d'anglès actual que és per tothom, no? Que la fa servir tothom internacionalment, doncs això el grec. I llavors el conjunt de tots els països de diferents llengües, de diferents races, de diferents religions, etc., que tots estaven dins de l'òrbita de la cultura grega, en deien la koiné grega. No? Per tant, les ecumenes vol dir agafar coses diferents i sintetitzar-les. Això vol dir ecumenes, no? Això diu la religió, l'ecumenes, perquè s'ajunta una mica de tota la religió. Això mateix. Això mateix. Bé, aleshores anem mirant una miqueta les quatre en vermelles, com fem sempre, i no m'entretindré massa perquè vull explicar-vos una altra cosa. I a veure si queda clara, o un parell de coses més. Les quatre coses que posen aquí, una és el desig. El veieu, el desig? Aquesta, amb què limita? Doncs ho veureu. Desig, limita amb comunitat. Per tant, tot això que hem explicat de la psíquica limita amb la mística, o l'ànima. És a dir, és que la gent només pensa en cos i ànima, i a mi m'emprenya aquesta divisió. És cos, psíquica i ànima. La psíquica és una barreja de cos i ànima. I és on navega la major part de gent. Perquè els cultes se'n van tots cap a la física i només creuen en allò que és demostrable físicament. Llavors els místics se'n van cap a la mística, però la major part de gent es queda navegant entre mig, en la psíquica, que això és la comunitat, que la vam parlar, que limita amb el desig. És a dir, la comunitat entra dintre del món de l'ànima Armand Barullo, amb Armand Enredo. És a dir, com que és alborotadora, la psíquica sempre està alborotant. És a dir, això els místics parlen de trepidatio mentis, és a dir, la trepidació de la ment. I els indis, aquí els que més bé ho han treballat això és el Raja Yoga o els aforismes de Patanjali, de l'Índia. I allà parlen de, com en diuen, Chitta Vritti. El Chitta és el Chit, recordeu que Sat Chit Ananda, dèiem un dia. Doncs el Chit és la intel·ligència, no la Chitta, la consciència. La consciència. O sigui, els indis creuen que tot té consciència, que tot té matèria, que sap, té consciència, xic, i Ananda té felicitat. És a dir, que és curiós, no?
Això ells ho creuen, que tot és feliç, tot és conscient i tot és material. Doncs el chitta és això, però la chitta vritti vol dir la trepidació de la chitta. És a dir, vritti vol dir una inestabilitat contínua. És tota la part aquesta que mira cap a fenomen, no? de la comunitat. No? Llavors això doncs, connecta aquesta inquietud, connecta amb l'ànima per mediació del desig. El desig no és cap cosa dolenta, el desig és una cosa bona, però el Buda sembla que se'l carrega. Ja em sembla que en vam parlar d'això, que el dolent no és el desig, sinó el desig que t'esclavitza l'ànima. És a dir, quan entres en el territori de l'ànima és un territori sagrat, és el territori sagrat per excel·lència. I aleshores allà mana més aviat l'humen i per tant l'eternitat, la pau, la serenitat, l'equilibri, la felicitat, etc. Aquestes coses, no manen cap a l'altre d'allà. I aleshores doncs, el desig hi ha d'entrar, però hi ha d'entrar per alimentar l'ànima. I aleshores doncs, dic el desig, si mireu més al nord que veuen, seguint la mateixa superfície, desig va separar a intenció. Intenció, diguem-ne, és el desig més ja, més pensat, més mentalitzat. El desig és més espontani, és més instintiu, més, sobretot espontani, és instintiu. Veus això que posa aquí? Ingenuïtat, innocència, espontaneïtat, autenticitat, tot això que posa per aquí, és el que puja de baix. Doncs el desig està més a prop d'això que no pas la intenció. La intenció és la voluntat, i el desig no és la voluntat, una altra cosa. El desig és més viu, és més espontani, és més concret, la voluntat té aspectes abstractes. Aquí posa voluntat, decisions, les finalitats que ens mouen, les intencions que ens mouen, els fins, i l'atenció, la intenció i l'atenció. Intenció, que és el que tu portes dintre, i atenció, que és el que tu busques fora. Per tot és la això. L'atenció. Doncs el desig és el que es limita amb la comunitat. Aleshores, el regne és el que ens comunica amb l'ecologia. És a dir, l'ànima té la turbulència que li ve pel desig. Té l'ordre que li ve de l'ecologia, l'harmonia. I això és el que posa aquí el regne. El regne, ja l'hem tractat l'altra vegada, l'hem tractat des de la banda de l'ecologia. Recordeu que dèiem que era l'utopia portada al concret. Era una situació real, comunitària, d'harmonia. També diu el paradís terrenal, no digui com vulgueu. Això la gent, més aviat perquè també s'ha ridiculitzat molt i tot el que vulgueu, es considera que aquesta cosa va passar al principi. El paradís terrenal surt en qualsevol lloc, una taula de gent benvinguda i allà un paradís terrenal. O ser un matrimoni benvingut, una família benvinguda, etc. És a dir, tot arreu on les coses van bé. És un paradís, és un regne. Hem agafat la paraula regne perquè és un molt evangèlic, el regne de Déu. Jo vull que entri en aquest món, que pateix violència per entrar en aquest món. El regne, quan vingui el vostre regne, sé què passarà, etc. Doncs tal, és una paraula. Però, evidentment, no està en cap intenció monàrquica ni coses d'aquestes. Doncs aquí posa regne fraternitat, que és una de les desitjos de la Revolució Francesa. Aquí posa la paraula periquia, que és molt interessant. Oikia ja hem dit que volia dir veïnatge, comunitat, etc. No? Doncs, para oikia, que posa aquí para oikia, és la paraula parròquia. Doncs, vol dir casa d'exiliats. Allà on es reuneixen els que estan fora de casa seva. Això vol dir parròquia, periquia. És una comunitat de gent benvinguda, perquè som els seus, en un país estrany. Això vol dir periquia. Bonica, és una etimologia bonica. No sé si després resulta, però per exemple la casa d'Extremadura o la casa d'Aragó. Casa de comunitat? Sí, és una de les coses. Però, o casa de comunitat, és dir? No, d'exiliats. D'exiliats. És a dir, que tenen la pàtria lluny i la reprodueixen en petit, en un lloc difícil, en un lloc aspre, un lloc inhòspit per la seva vida. En aquest cas seria la pàtria, seria el paradís. Exacte, el paradís transcendent. I llavors estan exiliats en aquest món. Exacte.
i per això es reuneixen a la parèquia. Això mateix. És a dir, els primers cristians, quan s'escrivien d'ells, deien els germans de Corint, no, els germans peregrins de Corint saluden els germans peregrins de Roma. És a dir, es consideren tots de la mateixa part. Per un peregrinava per Roma i l'altre peregrinava per Corint. Deien això. Aquesta mentalitat. També he posat, em sembla, comunitat i comuna, em sembla. Sí, sí. Bueno, les comunitats tradicionalment són religioses, així, no? Però, per exemple, doncs, avui es parla de comunitats humanes molt sovint. La comunitat valenciana s'ha posat de moda, perquè no volen dir el País Valencià, ni volen dir, doncs, perquè si no els sona Països Catalans, llavors diuen la comunitat valenciana. I ara s'ha posat de moda la comunitat de tots, la comunitat catalana, la comunitat humana, etc. Bueno, és una forma de dir una gent benvinguda dintre de tot, no? Doncs les comunitats són per estar benvinguts, no? Però, esclar, com que la comunitat tenim reservada per un sitio, doncs aquestes són les comunitats, el que se'n deien, de perfecció. O sigui, que són estats de perfecció o la recerca de la perfecció, no? Que la perfecció pots buscar de manera equivocada, de manera encertada, no? Segons els religiosos, el que sigui, no? Però també dic que el món més laic, o així, menys religiós, el tema de la comuna, les comunes, dels anarquistes, per exemple, no? Els anarquistes també tenen un ideal, oi? Utòpic de relació humana comuna, no? Això, vol dir això, no? Em permets una petita interrupció. A Suècia hi ha dos economistes que han escrit un llibre que es diu Funke Business, diguem, com organitzar, a paraula Funke en anglès significa persona vital, moguda... Funke. Funke. Persona moguda, vital. Que Funke en alemany vol dir escurri. Llavors aquesta gent... El Funke. Una xispa de valeros. Llavors aquesta gent el que ha dit és que la forma d'organitzar les empreses fins ara és que no està funcionant. Amb el món que hi ha avui dia tan canviant, les empreses estan enfonsant i tres despistats es fan rics en tres dies. Tres despistats? Tres despistats es fan rics en tres dies. I on, que com és possible, què és el que està passant? I parlen que l'organització de les empreses tenen que anar més per la part vital, per la part de sentiments, per la part de desig, per la part de... És la nova sistema organitzatiu que hi ha. Aquest llibre l'he llegit i no profunditza gent en això, perquè es queda amb la superficie. Sí, però marca aquesta línia. El dogma del llibre és com cal i follar. De tota manera, fixeu-vos. Tot el que estem dient no tenim temps de precisar-ho massa, però teniu raó els dos, perquè l'ecologia busca una ordenació objectiva, un equilibri objectiu, una perfecció objectiva, i aquí es busca una unió subjectiva, una harmonia profunda, misteriosa, espiritual. En el punt de contacte de les dues està el regne. El regne l'altre dia el veiem venint d'aquelles coses cibernètiques i totes aquelles coses que buscàvem, no? De que hi hagués els reciclatges, de que parlàvem de l'ecologia, recordeu, no? Però li faltava l'ànima. Sí. Però l'ànima no es fa des de l'ecologia. I moltes vegades aquests plantejaments es fan des de l'ecologia o des de l'economia, encara més lluny. I és que el mateix que fa l'Eglésia, que també és un punt tinglado, i llavors fa bé, usa l'esperit per treure. M'explica com no? Però no vol dir que no sigui veritat, és a dir, si les empreses tinguessin ànima, n'hi ha millor. Clar. En això segur. Es pot dir que no passa tant d'ànima com de coses molt importants i superficials. Ara deixeu-me també dir, a propòsit d'això, baixem una mica, perquè avui tinc ganes de parlar dels dos nivells, del nivell col·lectiu i del nivell individual. El nivell individual també hi ha els mateixos problemes, oi? Però una de les coses, una de les formes del sentiment d'aquí baix, posa aquí libido i posa orgasme, ho veiem, no? Perquè el cos humà s'ajunta en un sentiment fortíssim en aquest moment, i en aquest moment no saps on tens les mans i on tens els peus, no sé com dir-ho. Vull dir amb això que la paraula que has dit tu de no sé què, follar, el follar també hi és, però és que és un altre nivell, i barrejar-los és una tonteria, però hi són, vull dir. Sí, però ell parla molt de follar amb pan superficial. Però vull dir, encara que fulli superficialment, la sacsejada hi és, la sacsejada animal hi és.
m'explico que avui dia no. Sí, sí, sí. I llavors, a nivell animal, no és superficial. És superficial, és igual, a nivell d'empresa i tot això. Però jo estic d'acord amb tu, però hi ha ponts entre una cosa i l'altra. Per això es diu, i per això s'usa i es busca per aquest camí, no? No són tontos, no són la gent. A partir de diners, a part de tot. Això que diu reencarnació, també, no? Sí, sí. Aquest, m'agradaria si no necessites. Tu m'ho recordes dintre d'una estona perquè avui explica més. Avui explica més. Hem vist desig i regne. Aleshores, a dalt posa geni. El vermell. És a dir, la connexió amb el dalt és el pròxim dia. Si el pròxim dia hem de posar la caputxa, oi, d'aquesta cosa així, com hem anat posant les caputxes als altres tres. Recordeu que comunitat tenia bellesa, que era el poder legislatiu, també. L'economia tenia determinació, que era el poder executiu. Llavors, que ecologia tenia arquetip, recordeu que tenia arquetip, que era el poder judicial. Llavors, aquesta que té el damunt. Doncs el que té el damunt aquesta es diu divinitat. I és el poder testimonial. És un poder. I que tots els pobles l'haurien de tenir. Allà dalt de tot. Allà, allà. La divinitat. És el pròxim dia, no? Divinitat. Però també està aquí, veus? També està curada. Ah, no, no, el poder. No, no, no. Ara, que jo ho buscava molt bé. Sí, aquí sí. És el pròxim dia, però també parlem de divinitat. D'acord, d'acord. Bé, doncs, la paraula geni és una paraula que li podíem posar moltes, he posat aquí moltes altres paraules, no, no he posat noblesa, musa, creació, litúrgia, etc. És a dir, és l'entrada a l'expressió de tot el que hi ha baix. Que mirat des de baix és geni, és com una espècie d'esperit malèvol o benèvol, perquè hi ha el bon geni i el mal geni. O no? Hi ha gent que té mal geni, però vol dir que hi ha gent que no en té de mal geni. També podríem dir l'àngel. L'àngel, aquell que diuen el d'àngel. I llavors les andaluses diuen que este és un maraje. Un maraje és un àngel. Mal àngel. Doncs, sí. Ve d'aquí. Fixeu-vos que es tracta de mirar des de baix com l'expressió de l'ànima. Això és el geni. El geni, que és una espècie de cosa semidivina. És la persona genial, el diví Goethe, el diví Plató, són serps que estan... que saben parlar de les coses, no? I bé, és la porta d'entrada a l'expressió, no? Està vist una mica, no? El divino. El divino. El divino. S'ho deia ell mateix. Bé, per exemple, Sòcrates deia que tenia un dimoni dintre. Un daimon, que a més en grec en aquell temps, daimon volia dir el mateix que Déu. És a dir, un dimoni Déu volia dir la mateixa cosa. I que a més el seu dia estava molt apaivagat, no era massa molest. Només li avisava de quan una cosa no l'havia de fer, però quan no li deia mai el que havia de fer. Això ho explica ell, ho explica Sòcrates. Però només li deia el que no havia de fer, però els genis aquests, els genies i millors i la genia. Els contes de nens, surt un geni que estava dintre una ampolla, el tapa, se li escapa el geni, etcètera, etcètera. Penseu, a més, que geni és una paraula que té una etimologia interessantíssima, la mateixa etimologia que la paraula nació, per exemple. El geni és genos. Genos, gene, genos en grec és nació. I nació, originalment, hi havia una G, gnatio. De néixer. De néixer, el que neix, el geni. La paraula noble, aquí, em sembla que he posat noble o no he posat? Noblesa. Noblesa. Gnobilis, és que gene, també, l'home noble que ve de bon pedigrí, de bona naixença. I, a més, quan és amb bo vol dir coneixement. Gnosco, que ho coneixen, ignòbilis és el senyor que té coneixement, té molt coneixement, etcètera. Fixeu-vos que anirem a parar el pròxim dia, ja us ho avanço, que l'autoritat del testimoni, que hi hauria de ser a tots els països del món, a totes les terres, que quan persones s'han distingit per tenir una mística molt forta, ser molt esperit, són els que vellen l'ànima del poble,
El poble els hauria, hi ha llocs que es fa, no? Els hauria de tenir com una gran autoritat al costat de les altres, com a mi, no? I no es tenen, normalment són perseguits, són arraconats, i els sistemes imperants fan el mateix que us deia abans, no els hi va por, et posen una espècie de personatges així d'autoritat testimonial falsa. És a dir, t'agafen el Maestro Jackson, no sé, i te'l posa allà. I d'aquí surten els mites, ja ens trobarem el mite allà dalt, eh? Va. Precisament a la persona que està en aquest nivell li diuen, i de manera pejorativa, il·luminat. Va, és un il·luminat. O és un testimonial, també. Mira, això que ha fet és un acte testimonial, que vol dir que no va per res. Els polítics diuen, ah, mira... Un partit testimonial, sí. Un partit testimonial, però una acció testimonial. Jo quan posava a peu dret al Senat, em deia, un testimonial. I es va fer una sèrie d'articles de l'Avui que es deia testimonials o pragmàtics, en vers. Deia, testimonials, o sigui, hi ha uns que són molt pragmàtics i altres que són molt testimonials, no? I les coses són interessants. Bé, doncs està així, això. Està una mica explicat, això. Aleshores, a darrere de tot posa mística, a darrere de tot, la que connecta amb darrere, allà posa mística que connecta amb la caixa, que és el que preguntaves tu. D'acord? Això és la part més misteriosa de tot, mística i misteri venen de la mateixa arrel, mística, misteri, és la part més misteriosa de tot, aquesta. Fixeu-vos que posa mística mundana, perquè és la que mira cap al món, no? En canvi, mística plàsmica és la caixa, que ja l'estudiarem. És curiós, per exemple, que la mística occidental i l'oriental són molt diferents. La mística oriental és akàshica, i per això li he posat un nom oriental. I la mística occidental és aquesta ecumènica. Per exemple, els místics cristians o inclús els musulmans, etcètera, pensen en Mahoma, o pensen en Abraham, o pensen en Jesucrist. Els orientals no tenen res d'això. La mística és un estat que no pensen en cap cosa. Només en tota l'Índia, pràcticament, els místics de l'Índia, només tenen una branca del ioga, que és el Bhakti Yoga, en què tenen l'amor a Déu com si fos una persona, que es diu Ishvara, que s'assembla molt. I Nirvana, sí. No, Nirvana no hi ha res d'això. No hi ha cap sant, ni cap Déu, ni cap persona, ni res de res. Però si hi ha un espai buit. Exacte. Doncs això serà la caixa. En canvi, aquest és, ja veurem que a dalt de tot, en el món de la divinitat, doncs hi ha moltes divinitats, i molts certs intermitjos de les divinitats, i molts homes sants, tots els sants del santoral, etc. I els testimonis i tot això. Això és l'expressió, la mítica mundana. Però aquesta mítica mundana té una mística mundana. I la mística mundana, doncs, les ànimes són molt ànimes, i ara ho tocarem, això. Això és una de les dues coses que volia tocar. Amb el temps que es queda, a veure. Fixeu-vos que és el que he posat noms raros, us l'haig d'explicar. A dalt de tot us he posat en la primera fila de dalt tres coses. Una que diu concentració, allà, dharana. Després al mig posa meditació, dhyana. I després posa samadhi o contemplació. Sí. A dalt de tot. La primera fila, tocant a dalt. Aquí no està, allà. Aquí sí que hi són, però són aquests puntets. Aquest puntet. Aquí estan posats en un puntet per avisar. Són els tres nivells. Els tres nivells que els aforismes de Patanjali us deien. No hi posa per arribar a la perfecció, diguem. El pas del subjecte fins al nou moment. Que ho veieu, això? És a dir, són tres graons, tres passos del subjecte, metapsíquica, no ho veiem. Ho veieu, no? Ho veieu, no ho veieu? Subjecte, concentració d'arana, metapsíquica, meditació d'iana, no ho veiem, contemplació de samana. Bé, com que també us volia parlar d'altra cosa que està lligada amb aquesta, doncs, per aquí, venim d'aquí, venim de fenomen, aquí hi ha fenomen, aquí hi havia comunitat, hi havia el centre de la comunitat, hi hauria fenomen, hi hauria art, hi hauria subjecte. Doncs tota aquesta corba que va, des de fenomen, art, subjecte, metapsíquica i no moment, això és el que tradicionalment a totes les tradicions, a totes, se'n diu l'iniciació, els misteris, l'iniciació al misteri, l'iniciació a la mística. I a tot arreu està explicada de maneres variables, però totes més o menys cobreixen les mateixes realitats.
I en termes cristians se'n deia ascètica, que és la part que va des del fenomen a subjecte, i mística, el que va de subjecte fins a nou moment. Que és una semicircumferència, que ho veieu, 180 graus. Si voleu veure-ho aquí, doncs tindríeu fenomen a subjecte, metapsíquica i nou moment. Aquí, veieu, no? Bueno, de l'ascètica no en parlarem perquè massa perquè no ens toca. Perquè ho haguéssim tingut d'explicar, no sé si ho vam explicar o no, perquè bueno, anem sempre molt justets, oi? És a dir, jo dic que precisament art és l'anada del subjecte cap al fenomen. I ascètica és l'anada del fenomen cap al subjecte. És a dir, què és l'ascètica? És el desenganxar-se psicològicament de les coses físiques. Del que passa. Exacte, del fenomen i de totes les coses físiques que hi ha darrere del fenomen. És a dir, l'asceta és el senyor que marxa d'aquest món en termes clàssics. Abandona aquest món. Si llegiu la regla de Sant Benet, per exemple, el primer capítol és de recesso a secularibus, és a dir, des de la separació de les coses del segle, del món. I això no vol dir materialment que marxin, encara que ho feien bastant materialment, sinó vol dir que espiritualment es desenganxen. Perquè aquí...